Hola, bona nit. Us donem la benvinguda al quart i últim Plaça Tísner de la setmana, en què farem una taula rodona sobre el World Press Photo 2023 amb Sílvia Homedes, directora de la Fundació Fotogràfic Social Vision, Emilio Morenati, el fotoperiodista que ha guanyat la menció d'honor d'enguany, i Paula Erickson, una de les guies de la mostra, que de fet es pot veure encara fins al 17 de desembre al CCCB. A més, com cada dijous, repassarem l'agenda d'activitats culturals del cap de setmana amb Núria Díaz Marquilles i també parlarem de revistes editades en català després de la polèmica per la cancel·lació de subscripcions a algunes biblioteques de la Comunitat Valenciana. I posarem l'ull a no un, sinó dos festivals. El Fonograma, que aplega el sector musical al voltant de la producció discogràfica, i també el festival Dona Crea, dedicat a les arts escèniques. Ja ho veieu, molta cultura en un programa que comença ara mateix. I com anunciava, dediquem ara una estona a parlar de fotoperiodisme, perquè, com potser sabeu, fa uns dies que el CCCB acull els treballs guanyadors del prestigiós concurs World Press Photo 2023. Un any més, la Fundació Fotogràfic Social Vision porta a Barcelona esta completa exposició que reflecteix alguns dels reptes i també de les problemàtiques que afrontem tant a escala local com global. I per parlar-ne, si m'acompanyeu cap a la taula, tenim tres persones que estan molt vinculades al fotoperiodisme i, de fet, al World Press Photo. Benvingudes a totes tres. I que us presentaré a través d'una pregunta inicial molt breu que demano que també sigui de resposta tan sintètica com pugueu. La pregunta és la següent. Quin creieu que és el principal valor de World Press Photo que la fa diferent d'altres trobades vinculades al fotoperiodisme? Comencem amb Sílvia Homedes Alegre, directora de la Fundació Fotogràfic Social Vision. Benvinguda. Gràcies. Doncs el valor de World Press Photo és tenir la garantia que visites una exposició on els continguts estan lliures de qualsevol dubte. Són continguts comprovats, no censurats, no manipulats, fets per fotoperiodistes professionals que han estat testimonis directes de la realitat. Apuntaves una mica a la intel·ligència artificial, pot ser? No. No necessàriament, d'acord. Després potser en parlem una mica, si tenim temps. Va, passem la paraula a Emilio Morenati, ell és fotoperiodista, cap de fotografia a Espanya i Portugal d'Associated Press i també, com deia, menció d'honor al World Press Photo del 2023. Benvingut. Muchas gracias. ¿Qué contestarías a la pregunta inicial? ¿Qué es lo que hace diferente el World Press Photo? Yo creo que perpetúa las imágenes, ¿no? O sea, es decir, el lujo de que nos perpetúen las imágenes, que es un poco el sentido de nuestro trabajo, es decir, que las imágenes se queden ahí ya para siempre, en libros, en exposiciones, y esa visualización tremenda que da World Press Photo no la da ningún otro premio de fotografía. I acabem la ronda inicial passant-li la paraula a Paula Erickson Navarro, periodista i guia de l'exposició. Benvinguda també. Gràcies, bona tarda. Per mi el que és important, després de 7 anys fent de guia, és l'oportunitat d'explicar històries a col·lectius, sobretot a joves, d'una manera diferent i de manera com clara, perquè al final potser si llegeixes un article o una exposició diferent no empatitzen igual. Amb una imatge és una manera molt fàcil d'obrir-hi la porta al món i a la informació i una realitat que normalment no veurien a les xarxes o a la tele. Que no hi tenen accés. Exacte. Fem una cosa, anem a repassar algunes de les dades principals d'esta edició del World Press Photo i qui ens les dona és la nostra companya Clara Vera Colina. Quan tu vulguis. Bona nit. Doncs el primer de tot és dir-vos que podrem veure més d'un centenar de fotografies enguany al CCCB. Fins al 17 de desembre, encara teniu molt de temps. Es tracta d'una edició amb moltíssima participació. S'hi han presentat més de 3.700 fotògrafs de 127 països i en total gairebé 60.500 fotos. D'aquests, els guardons han sigut per 24 fotògrafs i fotoperiodistes, que són 24 guanyadors regionals, dels quals hi ha 4 guanyadors a nivell global. Ho veurem també després.
Provenen de 23 països i en total s'han premiat 119 fotos que podeu veure. Encara teniu molts dies per fer-li un cop d'ull. De quines temàtiques parlen aquest centenar de fotografies? Doncs recordem que són fotos preses durant l'any 2022, per tant, són esdeveniments d'aquell any, però que moltes d'aquestes fotografies encara estan completament vigents. Parlarem de la guerra a Ucraïna, protestes a l'Iran, també el règim dels talibans a l'Afganistan. Per tant, són temàtiques sobre crisi mediambiental, conflictes bèl·lics, així com també qüestions sobre el gènere. I no hi falten temes com migracions o desigualtats socials. I com es classifiquen, com es premien aquestes fotografies? Doncs l'any passat van canviar la seva estratègia, WordPress Photo, i ara el model és diferent. Ja no és per temàtica, sinó que se centren en el format. Són 4 formats els que s'han estipulat, que són fotografies individuals, reportatges fotogràfics, feines fetes a llarga durada, projectes d'investigació i també formats molt més oberts i molts més creatius. I el món s'ha dividit en 6 regions per tal de poder atorgar uns premis una miqueta més justos, i d'aquí en surten els 24 guanyadors d'enguany. Volia preguntar a la taula, amb aquest nou format es guanyen més explicacions de noves investigacions i també més autors surten a la llum. Què li contestaríeu a Clara? Doncs sí, és un canvi estratègic clau. En els darrers 2 anys, una dona va ser directora del WordPress Photo i va voler ser molt afí a les 3 paraules que defineixen el projecte WordPress Photo. Per ser molt més justos amb la paraula global, world, defineix una nova estratègia de concurs que fa que els millors fotoperiodistes d'Amèrica Llatina, els millors fotoperiodistes del sud-est asiàtic, d'Àsia, d'Europa i tal, presentin els seus treballs i aquests competeixin a una darrera ronda, sempre garantint que hi hagi reportatges, fotografies i treballs d'investigació d'autors locals. Això garanteix una mirada global, equitativa, i realment aquesta mirada local que és tan important a l'hora de donar veu a tothom. Si parlem per un moment de les temàtiques o allà on fan focus els i les fotoperiodistes, de fet ara Clara n'esmentava un, que són els conflictes armats, i la guerra a Ucrània és... Clar, hem de dir que les fotografies s'ensenyen el 2023, però estan fetes el 2022. Molta gent potser s'esperaria moltes imatges de Gaza, potser les tindrem l'any que ve, o potser no, d'això podem parlar-ne després. Però com dic, Ucraïna és focus principal. Emilio, tu que ets fotògraf d'Associated Press i sé que també fas projectes personals i, de fet, ara mateix en parlarem també. Explica'ns primer, què creus que ha marcat el relat visual d'esta guerra? La de Ucrania. Sí. Bueno, ha sido una guerra mediática que ha contado solamente lo que ha ocurrido en un bando y ha estado a 2 horas de avión de aquí, de Barcelona. Por lo tanto, eso ha permitido una facilidad relativa de información si la comparamos, por ejemplo, con Afganistán. O sea, con Gaza en este momento no hay nadie, ¿no? Otros conflictos también, como Afganistán. Pero ha sido una guerra, sí, una guerra que la podríamos llamar una guerra mediática y donde de alguna manera ha habido una gran inversión por parte de las compañías, de los medios de comunicación para la cobertura. Se ha venido abajo, ahora está más silenciada por Gaza, pero durante el primer año ha sido un año de inversión dura para cubrir qué es lo que ha pasado en todos los rincones de este país. Tinc entès que, de fet, és el conflicte armat més cobert de la història. Obro també la pregunta a Sílvia. Però això implica que sigui el millor cobert de la història? No, se ha cubierto un bando solo. O sea, lamentablemente no se ha podido cubrir Rusia, ¿no? Y esto es muy frustrante como informador. Es cierto que Ucrania ha sido el país invadido, pero bueno, el periodismo tiene que dar voz también a la otra parte, ¿no? Ha habido probablemente mucho que contar en esa otra parte que no se ha dicho, no hemos tenido la oportunidad. Val a dir que tens una menció d'honor per un treball fet justament a Ucraïna, que és War Wounds, és un projecte sobre persones amputades. Com hi connectes tu? Com et documentes i com arribes a aquestes persones?
Bueno, yo perdí una pierna en Afganistán cuando en 2009 estaba empotrado con las patrullas americanas y desde entonces, pues de alguna manera he desarrollado quizá una cierta empatía, ¿no? con la gente que ha sufrido también este tipo de situaciones, con los vulnerables básicamente. Y allá pues bueno, te sientes un poco con una especie de doble responsabilidad. Este proyecto se crea porque yo pienso que un país invadido, amputado y una persona amputada tiene cierta relación y a partir de ahí conexiono. Y bueno, ha sido muy enriquecedor poder comentar y hablar sobre mi experiencia de recuperación y de vida con gente que anda con unas desesperanzas increïbles justamente de haver sido malament herida. Tinc entès que tu de vegades dius que quan fas un treball així parles de cojo a cojo. Sí, me permito esos lujos y yo creo que es una ventaja, ¿eh? Yo siento que tengo una ventaja sobre el resto de mis colegas informadores porque de alguna manera tengo una proximidad con la víctima al sentirme de alguna manera, entre comillas, víctima. Y eso me permite de alguna manera, repito, sentirme doblemente útil porque hay casos en los que había gente que no quería hablar conmigo y bueno, pues yo me he quitado mi pierna, se la he dado y he dicho, mira, esto es lo que vas a tener, ¿no? Y de repente se abre un mundo de preguntas, de incógnitas, de decir, bueno, ¿y esto cómo funciona? ¿Esto cuánto vale? ¿Dónde se consigue? ¿No? Y al final es un poco, bueno, responder a esas preguntas ha sido un poco parte de ese trabajo también. De seguida parlarem de l'exposició, de la feina que feu les guies a l'exposició, però deixa'm que, ja que hem esmentat també Gaza, podríem esperar, no té per què ser, que la foto de l'any que ve sigui una foto de Gaza. I dic que no té necessàriament per què ser, perquè tinc entès que les imatges que ens arriben d'allà són de periodistes i fotoperiodistes locals que estan morint, evidentment, però que no hi ha accés, que no es permet que la gent, els professionals i les professionals estrangers puguin entrar a treballar-hi. Té precedents un hermetisme així? Tu, Emilio, parlaves de que a la guerra que tenim a Europa hi ha una banda que no s'ha pogut cobrir, però l'altra s'ha cobert moltíssim. Un hermetisme com el de Gaza ha existit abans? No, desde que yo trabajo como periodista, no, o sea, decir, no, en 30 años no se recuerda nada, siempre hay alguien que se infiltra, siempre hay gente que se coloca, aunque sea, no sé, entra, hace tal, aunque sea, pero aquí no hay manera, el bloqueo es absoluto, o sea, hasta cuando hablamos de bloqueo es bloqueo, bloqueo de ayuda humanitaria, bloqueo de gente, bloqueo de periodistas, ahí no se puede entrar, pero no de ahora. No se puede entrar desde hace 15 años. O sea, yo he vivido en Gaza y he pasado jornadas largas en Gaza y para entrar y salir era una tortura, pero solo entraban los que teníamos una acreditación muy especial, muy contada. O sea, no se entra fácilmente en Gaza ni en los mejores tiempos. Ahora, obviamente, no solamente no se entra, sino lo que se pretende es acabar con los informadores, ¿no? I el que passa allà, pel que diem per l'hermetisme, és una excepció absoluta o és un precedent? ¿Te refieres a todos estos años de bloqueo? No, a la situació actual, que hi ha un bloqueig tal amb un conflicte armat, si pot ser que, esperem que no n'hi hagi més, però si en un futur n'hi ha d'altres, que es crea un hermetisme tal per tots els beneficis que també té el que no hi hagi certa informació del que passa allà dins. Yo creo que tarde o temprano se terminará abriendo el Rafah Crossing a la parte del sur y empezaremos a poder entrar a contar por lo menos lo que ha sido un poco esa devastación. Pero yo creo que hay intereses porque no se entren. En este momento hay mucho interés porque no se entren informadores, ya no solo informadores, sino observadores, o sea, decir, gente que nos cuente qué está pasando allá, ¿no? Solamente ya ni siquiera se confían en los médicos de allá porque, como hemos visto, bueno, están desmantelando hospitales, pero no hay observadores, o sea, decir, esto es grave. Yo estoy en contacto con la gente de allá porque son conocidos de hace muchos años y está muy desgastado, enormemente desgastado, muy afectados, o sea, decir, se está contando, se sigue contando con cuentagotas, pero se está dejando de contar una gran parte de lo que está ocurriendo allí, obviamente. Si parlem d'un altre dels temes que també apuntava la companya, el de l'emergència climàtica, Sílvia, explica'ns de quina manera es tracta aquesta qüestió al World Press Photo d'enguany, on es posa l'accent? De moltes maneres. És curiós perquè quan nosaltres rebem els continguts
guanyadors, sempre fem una mica d'estadística de quins són els grans temes, perquè és una mica la pregunta que de seguida et demanen les escoles i els periodistes, no? És de què va aquest any la World Press Photo? En realitat és el resum de les millors imatges. No podem dir que sigui un retrat exhaustiu de l'estat del món, perquè va en funció de la qualitat dels projectes. Potser hi ha grans temes molt coberts, però no retratats amb prou qualitat. El que és interessant és veure que jo crec que és pràcticament un 40% de les imatges tenen a veure amb els reptes climàtics, amb l'escalfament global, amb problemes d'accés a l'aigua, o com es reparteix l'aigua, o com l'aigua està pujant de nivell i està afectant, per exemple, unes comunitats a Egipte. O sigui, cada vegada més el fotoperiodisme, ja sigui d'agència o ja sigui fet per periodistes freelance, van a fer i aprofundir sobre temàtiques que ens preocupen, que són els grans reptes globals. Per això hi ha tant de canvi climàtic. N'hi ha moltíssim. Enfocat de diferents maneres. I Paula, abans ho deies, tu fa 7 anys que ets guia, o sigui, ja tens certa experiència en la matèria. Com mireu de complementar, tu i les teves companyes, perquè sou diverses les persones que feu de guia a l'exposició, com mireu de complementar amb les vostres explicacions allò que qualsevol que vagi a l'exposició pot veure? Clar, el que nosaltres intentem fer és donar una educació visual crítica, perquè quan ells vegin aquesta imatge potser arriben, ja sigui adolescents o sigui gent adulta, tenen una idea d'una imatge. Nosaltres en donem unes capes de context del fotògraf, del context actual. Per exemple, abans comentàveu a Gaza, tenim una fotògrafa, o sigui, és una imatge d'aquest any, que és l'enterrament d'una periodista molt important d'Al Jazeera, que va morir assassinada per l'exèrcit d'Israel, i nosaltres donem el context actual i de llavors, de quants periodistes s'han assassinat últimament, què passa durant els últims anys, què passa amb Israel. Intentem ser el màxim de justos amb la informació també, perquè al final una guerra es cobreix d'una banda o de l'altra, també amb Ucraïna, donem el context del fotògraf, perquè és important que hagi guanyat, perquè és la valentia que ell s'ha quedat allà durant el conflicte. Totes aquestes anècdotes els hi donem nosaltres i a part els hi fem preguntes, perquè clar, els adolescents moltes vegades arriben, em preguntaven abans, estan molt inquiets amb les imatges? No, ells veuen aquesta imatge, es centren en la història, capten, i estan molt més atents del que semblaria. I això és el que durant els últims anys jo veig que la gent es centra molt en la història. I les guies intentem acompanyar-los amb aquest feedback nostre. Fem una cosa, si us sembla, fem un incís, li tornem a donar pas a la nostra companya Clara Vera Colina, perquè hem dit que la foto de l'any del World Press Photo 2023 és justament sobre Ucraïna, però no és l'única, són 4 les fotografies guanyadores globals i ella ara ens explica quins són els projectes. Comencem amb la primera fotografia, que és la millor fotografia de l'any d'Ucraïna, com deia la Laura. És concretament del setge de Mariúpol i la signa l'Eugeni Maloletka, aquest fotògraf ucraïnès que mostra aquesta imatge que va ser presa justament després de l'atac aeri rus a l'Hospital de Maternitat de Mariúpol. En aquest moment estaven traient, rescatant a la Irina Kalinina, una dona de 32 anys que estava embarassada i estava en aquest hospital, i el fotògraf va captar aquesta instantània. Tant la dona com el bebè que esperaven van resultar morint. Per tant, és una reflexió sobre el present i també el futur de les guerres. Seguim amb més premis pel reportatge gràfic de l'any. Se l'ha endut Mats Nissen, que és un fotògraf danès, per un reportatge que reflecteix la quotidianitat del poble afganès ja sota el govern talibà. Són unes imatges, hem seleccionat unes quantes d'un llarg reportatge on mostra la misèria d'aquest poble després que es quedessin sense ajuda humanitària. Hi ha famílies, per exemple, com la del Khalil, aquest jove de 15 anys que van haver, per exemple, de vendre òrgans com el ronyó d'aquest nen per poder seguir endavant. Seguim amb més premis, el del projecte a llarg termini, que és una feina feta durant mesos, fins i tot anys, per la fotògrafa armènia Anush Babajenian, i ens situa al centre de l'Àsia, en una sèrie de països que no tenen sortida al mar. Només tenen el mar d'Aral, un mar però que gairebé ja no en queda res d'aquest mar, perquè és un mar interior que per la crisi climàtica s'està secant. Llavors veiem com aquestes dones gaudeixen d'aquesta font termal que és
la poca aigua que tenen a l'abast en els pocs quilòmetres. I seguint també amb crisi climàtica, amb l'últim premi, que és per un format obert, un format més creatiu, que el signa l'egipci Mohamed Mahdi, un projecte que explora les conseqüències de la pujada del nivell del mar d'un poble situat prop de l'Alexandria, s'anomena Almax, i el govern d'aquest poble ha començat a desallotjar els veïns i a enderrocar les seves cases a causa d'aquesta crisi climàtica i l'augment i la pujada del nivell del mar. Això sí, Mohamed Mahdi ha volgut animar el seu veïnat a fer unes memòries per preservar la història col·lectiva d'aquest poble. Moltes gràcies, Clara. Parlem ara d'una altra forma de censura, perquè abans esmentàvem la que hi ha a Gaza, l'hermetisme que hi ha, però no és l'única forma de censurar les imatges. De fet, tinc entès que hi ha un treball sobre la comunitat gai a Filipines, a l'edició d'enguany, que a països com, per exemple, Hongria, s'ha vetat. S'han retirat perquè la gent no les pugui veure, simplement perquè són imatges del col·lectiu LGTBIQA+. Clar, la censura trobeu que cada vegada és més a tot arreu? O és que ens hi fixem més i som més primmirades? La censura sempre ha existit, perquè qui té control sobre el relat té control sobre les accions i l'opinió pública. En el cas d'Hongria no és tant que hagin retirat aquestes imatges de l'exposició com que han prohibit que menors de 18 puguin tenir accés a l'exposició. Si World Press Photo com a fundació hagués tingut aquesta censura prèviament abans d'instal·lar les fotos, no hagués instal·lat mai l'exposició. Una cosa que té molt clara la Fundació a Holanda és que no permetrà que se li tregui cap part del contingut. Diguéssim, ja no haguessin ni aterrat les fotos. Això ha estat una cosa del govern hongarès, una mesura molt bèstia, que pretén evitar que els nanos vegin un reportatge, que per una altra banda és deliciós, sobre una comunitat de gais grans i com viuen en fraternitat i en comunitat, com s'ajuden els uns als altres. Vull dir que no pot incitar a res més que la solidaritat, la germanor i el respecte a la diversitat. Per tant, sí, és perillós que això passi, sí. La World Press Photo té mecanismes per evitar-ho, però, evidentment, quan això ja està muntat i un govern et crea aquesta nova llei, és censura claríssima i esperem que no. Aquí a Barcelona mai n'hem tingut. És un avantatge, però... Val a dir, perquè segurament heu vist una cadira buida, que Emilio Morenati no se'ns ha esfumat, ha hagut de marxar perquè tenia obligacions urgents, però vaja, que sapigueu que tot està controlat. Volia preguntar-vos també sobre reptes de futur i no tan futur, potser de present o futur imminent, que té la fotografia, així com tenen molts altres camps. Per exemple, com apuntava al principi, la intel·ligència artificial. No sé si la gent, quan veu certes imatges, us pregunta si són reals o estan ja no retocades, sinó fetes amb certa intel·ligència artificial. Clar, l'any passat va haver-hi un projecte fet amb intel·ligència artificial, però era un assaig fotogràfic, no? Amb aquesta nova categoria de format obert, el fotògraf ja jugava i estava com jugant als límits de la intel·ligència artificial. Vull dir, el fotògraf pot ser intel·ligent i apropiar-se'n i fer un discurs polític a través d'això. Sempre pregunten més sobre si està més editada o no està més editada. Això sempre és un debat que existeix, però tu expliques les normes d'edició i així, sempre hi haurà algun curiós que voldrà saber-ho. A mi em preocupen més altres coses com la precarietat. Vull dir, la intel·ligència artificial hi és, ara ens fa por perquè és nova, però seguirà, hi haurà maneres d'adaptar-se, inclús potser trobem un concurs de fotografia d'intel·ligència artificial més endavant, qui sap. El que és preocupant i no té solució de moment és la precarietat. Llavors, a mi, sincerament, crec que un dels reptes més importants que té el fotoperiodisme. Sílvia, què n'opines? Doncs molt d'acord. Eines són eines, no? Eines en mans de professionals preparats i entrenats per explicar i interpretar i difondre sempre seran benvingudes. El World Press Photo té unes regles molt clares. Tot el que veiem dintre de l'exposició no ha estat manipulat, evidentment no ha estat censurat per ningú i compleix unes regles. El World Press Photo té a nivell tècnic experts en tecnologia i informàtica que detecten si
els raus, que són els negatius digitals, han estat manipulats. Si un autor es detecta que ha estat manipulant la seva imatge, és directament retirat Fora de concurs. Fora de concurs. Dit això, les garanties d'un WordPress Photo són clares. Com diu la Paula, estic molt d'acord. El problema és que si un concurs com WordPress Photo és el gran còmplice en la difusió d'aquests projectes, perquè els mitjans ja no ho estan fent, no tenim corresponsalies. La premsa escrita ja no destina diners a fer viatjar fotògrafs perquè puguin fer testimoniatges de primera línia. No tenim accés a informació. Això és el que realment posa en perill la qualitat d'informació que rebem com a ciutadans globals. Tenim sort que hi existeixen grans agències com AP, que garanteix amb una flota de periodistes arreu del món que tinguem accés a aquesta informació. Però el fotògraf freelance, que no té cap interès econòmic, que és absolutament vocacional, que porta el periodisme i la fotografia a la sang, que és capaç de desplaçar-se a no sé quin lloc per ser els ulls, els nostres ulls, aquest cada vegada té condicions laborals pitjors. I per tant va en detriment d'una mirada més rica, més aprofundida, més diversa, més alternativa. Perquè també si deleguem tot a les grans agències, hi ha 3-4 grans agències a nivell internacional, també d'alguna manera estem que la informació sigui molt homogènia. Clar. I totes tenen interessos. Si el vostre lema és la fotografia transforma, que no transformi només a aquelles persones que ens les mirem gràcies a gent com tu que ens les explica, sinó que transformi també el sector professional de la fotografia, que, com dieu, té molta i molta precarietat. Moltíssimes gràcies, Sílvia, Paula, per haver vingut avui. I recordeu que fins al 17 de desembre podeu veure l'exposició de WordPress Photo al CCCB. No badeu, perquè sembla que quedi molt i després són 4 dies de no res. Moltes gràcies.